Quan parlem de feina, mai ens posem d'acord. N'hi ha que diuen que dignifica, d'altres que estressa, alguns que compensa, per a uns quants només és un sou i per als més afortunats, una passió. Tot i això, tothom és conscient de tot el que la feina ens aporta, ja que ben mirat, fins i tot la més senzilla pot ser apassionant. Per exemple, els taxistes aconsegueixen que sempre arribem a destinació sense cap contratemps. O els sabaters que allarguen la vida de les sabates més còmodes del món, les que tenim des de fa temps, una vegada i una altra. Artesans, fusters, barbers, cuiners, metges, mecànics, forners. I malgrat tot, des d'Incorpora de la Caixa els hem de dir una cosa. Ens sap greu, però la millor feina del món és la nostra. Aconseguir que els altres aconsegueixin feina. Justament els que més ho necessiten. Els que més dificultats tenen. Una feina que els permeti accedir a les petites coses que tots somiem. Un llit, una llar, uns amics, algú que ens entengui fins i tot quan ni nosaltres mateixos ho aconseguim. En fi, una vida. Aquesta és la nostra petita gran feina. La de tots els que formem Incorpora. La dels agents socials, la dels milers d'empresaris que ja col·laboren amb nosaltres. I la dels que ho faran aviat. Fer possible cada dia que qui somia en una vida l'aconsegueixi. Incorpora. 10 anys impulsant feines que donen vida. Obra social La Caixa. L'ànima de La Caixa.